Mentre els guions tinguin els seus propis historiadors, les històries de cartera continuaran glorificant els caçadors. La rebel·lió en l'acció és una forma de diàleg. El diàleg extrem és impossible. Tots aquells i totes aquelles que som silenciades i que, malgrat tot, continuem aixecant la vella al riu fins a la victòria sempre.